Hola, soc la Lídia, com esteu? Avui farem una seqüència per tot el cos. Anirem a moure tota l'energia. Som-hi? Començarem col·locant els peus a la terra, anirem a moure una miqueta les articulacions i comencem pel cap. Anem a fer uns cercles endavant, endarrere, ben suaus. Quan tornarem a passar per davant canviarem el sentit i anirem cap a l'altra banda. Farem com una barca, ara com una C, anirem cap a un costat i cap a l'altre, només la part de davant. L'orella va a l'espatlla dreta, l'orella esquerra a l'espatlla esquerra, cap al cantó dret i ara anem endarrere. Des de la dreta anem endarrere cap a l'espatlla esquerra. Des de l'espatlla esquerra enrere cap a la dreta. Una altra vegada endarrere. L'última endarrere. Deixem el cap penjat endavant i tornem a mirar davant. Estirem els braços i anem a ficar uns punys, anem a moure els colzes. Simplement un moviment de colze, un parell cap a un costat, un parell cap a l'altre. Braços estirats, anem a intentar moure només colzes, un costat i cap a l'altre. Allarguem els braços, els estirem i posem les mans a sobre de les espatlles, els 4 dits a davant, el dit gros a darrere, i anem a moure espatlles. Primer començarem endarrere, com si volguéssim dibuixar amb els colzes al costat. Canvia el sentit, a l'altra banda. Ves intentant fer com un dibuix, com una rodona. Canviem el sentit. Anem movent a poc, cap a l'altra banda. Ens quedem quiets, agafem aire i al deixar anar girarem cap a un costat. Intentem mantenir els peus que mirin endavant, els genolls que mirin endavant i que sigui un moviment més de la cintura. Ens quedarem aquí 3, apretant l'abdomen en dintre 2. 1, tornem al mig, agafem aire i al deixar anar girem. Continuem mantenint genolls endavant i ens quedem aquí 3. Vigilant les espatlles que estiguin en avall, 2. 1, tornem cap al mig, allarguem els braços i posem les mans cintura. Obrim una miqueta els peus, anem a moure la cintura, anem a fer uns cercles. Intenta que sigui un moviment de cintura, que no sigui que el cos fa com un moviment molt gran, sinó és la cintura la que es mou. Cap a un costat, canvies. Per fer-ho treus el glútin fora, apretes en dintre per anar endavant, busca aquest moviment. Cap a un costat i cap a l'altre. Tornarem a girar cap a l'altre costat i fem el cercle una miqueta més petit, més com a la diagonal. Canvia a l'altra banda. Ens quedem parats i posem mans a sobre genolls. Flexionem una mica i anem a moure una miqueta genolls. Fem uns cercles. Intentem que els peus estiguin ben col·locats a la terra, cap a un costat, gira cap a l'altre. Cap a l'altra banda. Tornarem a girar. I anem a moure una miqueta turmells. Anem a fer uns cercles cap a un costat, amb els dits a la terra. Girem cap a l'altra banda. Anem amb l'altre turmell cap a un costat. Girem a l'altra banda. Posem els peus una miqueta més junts, anirem a posar els dits en amunt, com si volguessin mirar cap a nosaltres, i comencem a fer una onada cap al terra. Pugem dits cap a nosaltres, fem una onada al terra. Última puja dits cap a nosaltres, una onada al terra, i pujarem de puntetes. Puges de puntetes en amunt, tornes i et poses els talons. Intentes anar endarrere, de puntetes en amunt i cap als talons. Amunt les puntetes, talons. Tornes amunt i talons. Bé. Amb el cos ja una miqueta més escalfadet, anem a fer una salutació al sol. Col·loquem bé els peus a la terra i agafant aire pujarem els braços en amunt. Al deixar anar baixarem, a poc, anem a posar les mans a la terra. Si necessites flexionar, flexiones. I portem peu dret endarrere, genoll a terra, anem a mirar endavant. Apretes una miqueta el glútin dintre per obrir una mica la ingla. Anem amb el peu esquerre darrere, el portarem en amunt i anirem ficant colzes a la terra i front a la terra. Allargarem la cama endarrere.
Baixarem aquesta cama tal qual, recta. I l'altra l'anirà a buscar darrere. Ens quedarem en una planxa i de la planxa posarem genolls a terra. Farem una xaturanga amb els genolls a terra. Busca els colzes, que la part de la ratlla del colze miri endavant, en aquest joc que fem. Colzes ben a prop del cos, vas baixant cap a baix. Apretes fora el pubis a la terra, les cames s'apreten molt fort i agafant aire puja sobretot per l'esquena, que l'esquena sigui la que et fa pujar i que les mans simplement t'ajudin a allargar. Des d'aquí 4 recolzaments, dits dels peus a terra i vas cap a fer un triangle. Si és el primer del dia, tingues paciència, movem una cama i l'altra, flexionem una, estirem l'altra, intentem allargar la part de darrere de les cames, intentem portar els talons a la terra i els isquions cap al cel. Ves a buscar aquests isquions cap al cel, aquests ossets en els quals ens hi assentem, que pugin en amunt. Allarga bé l'esquena. Si veus que l'esquena et queda rodona, que et queda d'aquesta manera, flexiona genolls i apretes les mans fortes a la terra i fas una mica de menys de moviment amb les cames. El que volem és allargar l'esquena, sobretot tingues paciència. A poc a poquet. Agafant aire, estirarem la cama dreta en amunt i al deixar anar portarem aquest peu entremig de les mans. Recorda que si això et costa molt, pots ficar genoll darrere terra i des d'aquí agafar la cama, portar-la davant. Tornes a apretar una miqueta el glut i mires endavant. Portes el teu pes endarrere i fas un contrapès endavant. I des d'aquí vas pujant amb l'esquena rodoneta cap a davant. I agafant aire, pugem braços en amunt. Al deixar anar tornem a baixar, mans a la terra. Anem amb el peu esquerre darrere un gran pas, genoll a terra. Apretes el glúti dintre, obres la ingla, mires en amunt. Des d'aquí, la cama dreta se'n va endarrere, s'estira. Vas baixant els colzes a la terra, vas estirant la cama endarrere i poses el front a la terra, allargant. Tal qual aquesta cama va baixant mentre tu puges a les mans. Allargues la cama i l'altra s'allarga al costat. Estàs a la planxa. I des d'aquí, genolls a terra. Tornarem a col·locar bé les mans. Els dits de les mans apunten endavant, però els colzes, en aquest moviment, també tenim la part de la ratlla mirant endavant. A poc a poquet vas fent xaturanga. Colzes ben a prop del cos. Vas baixant el teu cos a la terra. Des d'aquí, apreta fort, gluti, apreta fort les cames i nota que és l'esquena la que puja i les mans t'ajuden a agafar aire. Al deixar anar 4 recolzaments, dits dels peus a terra i vas cap al triangle. T'allargues bé, tornarem a moure una mica, flexionem una, estirem l'altra. Recorda el que t'he dit de l'esquena, si estàs en rodoneta, flexiona una mica més, apreta les mans a la terra i intenta portar el gluti cap al cel, en amunt. Aquí, volem allargar l'esquena. A poc ja s'anirà allargant les cames, a poc, però el principal és la teva esquena. Bé. Agafant aire, estirarem la cama esquerra en amunt. Al deixar anar portarem aquest peu entremig de les mans. Recorda que pots ficar genoll dret a terra i llavors col·locar el peu, o fins i tot fer un pas i ajudar-te amb l'altra mà per arribar al davant. Genoll darrere a terra, tornes a apretar glútil dintre i mires en amunt, agafant aire. Al deixar anar vas endarrere, portes el pes endarrere i fas un contrapès endavant. I des d'aquí puges, es queda rodoneta, en amunt. Bé, ja tenim el cos una mica escalfat. Des d'aquí, posem peus ben junts, cames ben juntes i anirem a la cadira. Anirem a rosar els dits de les mans al terra. Assentats en aquesta cadira anirem allargant els braços en amunt. Recorda, estàs assentat en una cadira. No et quedis amb el cul en fora, ni en dintre. Apretant i allargant l'esquena, agafes aire i vas baixant. 3, 2, 1 a la terra. Vas endarrere, genolls al pit i fas uns balancins. Relaxes un moment l'esquena. A poquet, estirarem les cames en amunt. Anirem a fer punta taló, amb els braços al costat del cos, esquena ben enganxada a la terra, espatlles ben enganxades, cap reposat. Punta taló. Tornem a moure en cercles, cap a un costat, cap a l'altre. Anem a buscar el genoll dret al pit. La cama esquerra s'estirarà, però es quedarà estirada sense tocar el terra. Agafarem aire aquí.
Intentarem allargar com si ens estiressin la cama esquerra i el genoll dret com si volgués venir cap a l'axil·la. I et quedaràs aquí. 3. Ves estirant la cama, ves allargant. 2. 1 i canviem. L'esquerra cap al genoll, cap a l'axil·la. La cama dreta s'estira. 3. 2. 1. Canviarem i aixecarem el cap, com si volguéssim anar a mirar la cama de baix. Per fer aixecar el cap, fer servir l'abdominal. Porta'n dintre l'ombligu, ves a enganxar l'esquena ben enganxada a la terra, ben fora, aquí agafem aire, i el deixar anar canviem. Si el cap et molesta molt, les cervicals molesten molt, deixes el cap a terra i només fas moviment de cames. Agafes aire, deixes anar. 7 i l'última 8. 2 genolls junts, fas una boleta, el cap continua dintre i et deixes caure. Farem un balancí i ens posarem amb els peus a la terra. Des d'aquí, ajuda't de les mans, tornaràs a pujar a la cadira, rosant els dits de les mans a la terra, allargues braços cap a la cadira, agafem aire i el deixa anar, mans al davant del pit. Sent els teus peus a la terra i ves apretant cames. Tenc uns segons els ulls i sent els peus ben col·locats, una bona arrel. Les cames fortes, la cassoleta del genoll, avant amunt, cuixes apretades, gluti apretat, abdomen endintre. Intenta portar l'os de la cua cap a la terra, fent una petita retroversió pèlvica. Allarga la coroneta al cel i afluixa espatlles. Respiració profunda. I tornem a obrir els ulls i agafant aire estirem braços en amunt. El deixant anar, baixem les mans i anirem a portar els peus endarrere cap a la planxa. Ens quedarem a la planxa per 3. Apretant ben fort 2. Recorda que no estiguis amb el cul en amunt, estàs en una planxa. 1. Des d'aquí cap al triangle apretant les mans. Agafant aire estirarem la cama dreta en amunt i el deixant anar portarem el genoll al terra. Girarem el peu, pots posar la punta del peu a terra, que t'ajudarà a aguantar més l'equilibri. Posarem la mà més o menys en línia amb el genoll, apuntant endavant, i en línia amb la teva espatlla. I allargarem el braç esquerre cap al cel. I el peu que tens al terra, en punta, intentes col·locar a la terra. Apreta el gluti dintre, que el teu gluti estigui en línia amb el teu genoll, que no et quedis endarrere. Apretes endintre, agafes aire, aquí et quedes 3. 2, com si t'estiressin de la mà esquerra en amunt. 1. Agafarem aire aquí, al deixar anar allargarem el braç cap a deixar-lo anar, cap a sobre del teu cap i apretes fort les costelles d'aquest costat com si volguessis sortir per l'altra banda. Agafes aire al mig i al deixar anar passes la mà pel foradet com si volguessis ficar-t'hi tot a tu. Agafes aire, t'allargues, al deixar anar deixes anar el braç i tornes a apretar costelles endintre. Agafes aire en l'aire i al deixar anar tornes a intentar passar per sota l'axil·la. Allargues en amunt i tornem amb les mans a la terra. Ves a buscar la planxa i a mantenir-te 3, 2, 1. I anem a l'altra banda. Allarguem en amunt, agafant aire a la cama esquerra, s'eleva, al deixar anar el genoll va al terra. Anem a col·locar el peu endarrere. Anem a buscar la mà esquerra en línia més o menys del genoll i de la teva espatlla, allargant l'altre peu, mirant cap al costat, apretant el gluti dintre per quedar sobre el gluti amb el genoll i allargant el braç al cel. T'estires aquí com si t'allarguessin en amunt 3, respirant 2. 1, agafem aire, ens allarguem, el deixar anar, deixem el braç per sobre el cap, el deixes que relaxi i apretes les costelles en amunt, notes com s'obre la part dreta. Agafes aire, t'estires, el deixar anar passes per sota l'axil·la. Agafes aire dalt, el deixar anar deixes el braç, portes costelles amunt, agafes aire dalt i el deixar anar per sota el foradet. Tornes a allargar fent aire, el deixar anar les dues mans al terra i et vas girant. Et quedes a la planxa 3, 2, 1. Allargues en amunt el gluti cap al cel, allargant l'esquena al màxim i et quedes aquí 3. Nota les cames com s'estiren, els talons volen arribar a la terra. 2,
I caminarem les mans cap als peus. Camines, camines, fins a arribar als peus. Un cop als peus t'agafes a darrere de les cames, agafes aire i al deixar anar t'ajudes dels colzes per anar portant el teu cos cap a les cames i et quedes al màxim 3. Respira 2. I 1. I a poc vas pujant. Amb l'esquena rodoneta vas pujant cap a dalt. Bé, anem a estirar la cama dreta endavant, fem un pas, posem les dues mans a darrere, ens agafem els colzes, obrim bé el pit, agafem aire, i el deixar anar, apretant els peus a la terra, els dos peus que tinguin pes, el teu pes al cos. Allargues el cap endavant, t'estires allargant l'esquena. Volem allargar la cama de davant, però també l'esquena. Sense fer una rodona, no volem anar a arribar al genoll, sinó que volem portar l'abdomen a la nostra cuixa. Ens quedem 3. Obrim bé el pit 2. I 1. Tal com estàs. Peus junts. 3. Apreta fort abdomen, allarga l'esquena. 2. I 1. I l'esquerra davant. Tornes 3. Allargues bé 2. Posa els dos peus ben col·locats, el pes entre els dos peus. 1. Tornes, et quedes aguantant. 3. Esquena ben recta, apretant abdomen i gluti. 2. I 1. I a poc vas pujant, apretant. En amunt. Bé, tornem a la cadira. Rosem els dits de les mans a la terra, allarguem braços, agafem aire. El deixar anar baixem per 3. 2. 1 a la terra. Tornem endarrere, fent una rodoneta i fem uns balancins. A poquet, banda i banda, afluixant. Bé, posem els peus a la terra, els separarem més o menys a l'amplada de l'esterilla, posarem els braços en creu i deixarem caure les cames cap a un costat. Mirarem cap a l'altra banda i ens quedarem aquí reposant, notant espatlles i braços a la terra per 3. Respirant. 2. 1. I tornes al mig, agafes aire. I al deixar anar cap a l'altra banda et quedes reposant, canvis el sentit del cap. 3. 2. I 1. Anirem a posar les dues mans juntes, cap al cantó on tenim les cames, i des d'aquí anem pujant. Ens assentarem uns segons. Tancarem un momentet els ulls. Deixarem les mans reposades, les espatlles afluixades, sentirem el cos a la terra. Sentirem la nostra respiració tranquil·la, relaxada. Ens sentirem agraïts i contents per la pràctica. Posem les dues mans davant del pit, fem una inspiració profunda. Tornarem a fer aquesta inspiració profunda, al deixar anar fluix el cos. I a poc obrirem els ulls. I fins aquí la pràctica d'avui. Bon dia.